El cartellisme d'espectacles en les últimes dècades, des de l'època dels Jocs Olímpics fins a l'actualitat, potser encara la perspectiva en la qual la veiem no pot ser tan consolidada com altres etapes, però podem veure-la amb la diversitat de diferents plantejaments, però té alguns elements homogenis, amb l'ús abundant de la fotografia com a base del disseny del cartell. Fotografies dels actors o d'una escena de l'obra o fotografies d'altra mena que evoquen l'essència de l'espectacle que es vol anunciar. En alguns casos el cartell ja no és com 100 anys abans la peça important i bàsica de l'estratègia de comunicació d'una obra de teatre o d'un espectacle, sinó que moltes vegades és només un recordatori d'un spot publicitari, d'una imatge, d'un filmet que és el que circula més per les xarxes darrerament. El cartell és l'instant congelat d'un relat visual que s'ha vist per altres mitjans. Una companyia destacada del panorama teatral és la Fura dels Baus, que va revolucionar amb els seus espectacles no convencionals el món teatral, i els seus cartells, per exemple, el de l'estrena de l'espectacle Nou, ho reflecteix amb un conjunt de fotografies com tretes d'un fotomaton amb diferents expressions dels actors. Així com en general els cartells anuncien una estrena d'un espectacle o una reposició d'una obra o se centren en les figures dels actors o de les companyies o dels autors en algunes ocasions, també hi ha cartells per a ocasions més especials. Per exemple, el que es va editar amb motiu de l'incendi del Gran Teatre del Liceu i per incitar a col·laborar en la seva reconstrucció. Una fotografia de les bastides i de la situació en què es troba el teatre després de l'incendi. L'auge de les companyies de teatre en els anys posteriors a l'inici de la democràcia té un dels seus representants en comediants nascuts del teatre del carrer i del circ i del happening. També s'introdueixen adaptacions d'obres literàries, com en el cas del Llibre de les Bèsties de Ramon Llull, en el qual representen aquesta faula medieval amb una escenografia i un vestuari de l'autor també del cartell, el dibuixant Guillén. La creació del Teatre Nacional de Catalunya per part de la Generalitat representa la consolidació d'un teatre públic que vol posar en escena els grans clàssics catalans internacionals i obres també més experimentals d'autors moderns. Sota la direcció inicialment de Josep Maria Fotats, és el gran teatre públic català. I veiem en el cartell de l'obra Àngels Amèrica, doncs és una de les obres que s'han representat. El centenari de l'Institut del Teatre, el 2013, clou aquest recull de cartells dedicats al món del teatre, òpera i espectacles, amb imatges d'escultures de Jaume Plensa que semblen o espectadors asseguts a la platea o els actors que surten a saludar al final, ja en agraïment del final de l'obra.